Tinc el gust de presentar-los al següent ponent, fill del pintor, i com bé saben, sobretot els que ja ens aguanten durant 14 jornades, 14 anys consecutius, Josep Marí Gómez és codirector de les jornades. Ell és doctor en Belles Arts i realment tenim el privilegi de tindre-la així en aquest cas en concret perquè pocs com ell conegueren a son pare. No només per ser fill, sinó per ser col·lega, que és el remat el que justifica, sobretot, que ens vinga a parlar d'ell. Insistix una altra vegada, encara que s'ha fet ja durant les jornades i des del dia 29, en què baix, en la sala d'exposicions, romana oberta, una petita però molt il·lustrativa mostra sobre l'art pictòric, també escultòric, de Vicent Gómez Garcia, que fa ara precisament 10 anys que ens va deixar. No és un pintor desconegut, ara el sorprendrà segurament la locució de Josep en la vessant concreta de la seva activitat artística que va tractar, però realment portem un any, diguem-ne, de grates sorpreses per l'edició del llibre, que baix també apareix un exemplar perquè tots vostès el puguen veure, un exemplar d'una obra excepcional que ja s'ha presentat en diversos llocs, en la Universitat de València, en la Universitat Politècnica, en la Fira del Llibre, així mateix, i que encara té presentacions pendents en la ciutat de València i bueno, doncs veurem. Faig càrrec de que és el redescobriment, sobretot no per a la família, evidentment, però sí per a la societat valenciana i sobretot per a l'ambient artístic d'un artífex, d'un pintor excepcional, no massa conegut perquè veritablement se dedica en cos i ànima a allò que sabia fer millor, que era pintar, crear, investigar, i malgrat que sí que en vida li feren sengles exposicions de fust en el Museu de Belles Arts de València i en el Museu d'Història de València, realment és un redescobriment, sobretot a través del llibre, on els seus diversos autors han anat tractant una obra que, pel que avui es coneix, ronda les 450 creacions, que no és poca cosa, que és moltíssim. Vicent Gómez Garcia simplement va ser fundador i membre del grup del Set, que en el seu moment estem parlant poc després de la postguerra, en un ambient on tot era un erm intel·lectual gairebé i artístic, formar part amb gent molt reconeguda per altres circumstàncies, evidentment també, com Joan Genovés, Vicent Castellano, Vicent Fillol, Joan Baptista Llorenç, Ricardo Hueso, José Macià, Joaquim Mitjavila, Àngels Ballester i Eusebi Sempere. Vull dir que aquell grup que tingué diverses vides, no? Vull dir, Vicent Gómez estigué imbricat en ell. El que passa és que després les trajectòries de cadascú dels seus integrants va seguir una sèrie de directrius diferents i per això mateix uns són molt més coneguts que altres. Sense més dilació, els deixe amb el doctor Josep Marí Gómez, en la seva ponència Vicent Gómez Garcia, 1926-2012, l'avantguardista oblidat. Bé, jo vaig a fer una exposició absolutament gràfica, perquè és el meu camp, encara que m'ha tocat fer
arqueòleg, historiador de l'art, i em diuen que soc realment pintor. I vaig intentar, en la mesura del possible, donar unes breus pinzellades sobre la vida i l'obra de Vicent Gómez García, un pintor injustament desconegut pel públic valencià, bàsicament per dos motius. El primer, perquè era un home molt introvertit i en comptes d'anar socialitzant la seva pintura, socialitzant la gent, anar a exposicions, certàmens, ell preferia enclaustrar-se a casa, en el seu estudi, i quedar-se ahí fent la seva obra, i clar, ja sabeu que si no t'espades no te bategen. Eixa és la causa fonamental per la qual no se'l coneix, i també un altre que ara veureu, molt peculiar, i és que ell té un estil absolutament superposat, perquè té pràcticament, no dic tots, però la major part dels estils que s'han donat en el segle XX, ell es va tractar realisme, hiperrealisme, estructuralisme, impressionisme, postimpressionisme, abstraccionisme, geometria... Bueno, és una barreja, clar, la crítica, diguem-ne, estàndard, convencional, això no pot admetre. Tu has de ser un pintor que tingués una línia de progressió, però sempre dins del mateix camp. Quan comences a canviar, ja no saben què dir de tu i es desbarates. I això és un altre hàndicap que té la seva pintura i la seva obra. Bueno, per altra part, hem procurat fer, en el llibre està, una classificació que explique el seu múltiple, variat quefer artístic, on els estils, com acaba de dir, formals, de vegades se superposen dins d'un mateix estil o fins i tot en una mateixa obra. Té diversos estils superposats. Això, evidentment, no deixa de ser esta classificació una aproximació per intentar entendre la seva obra complexa i polifacètica. A més, en tot cas, en tota classificació sempre s'ha de ser un tant elàstic i tota classificació no deixa de ser una miqueta arbitrària. Per tant, hi haurà obres que estaran en un període o pot ser en un altre. I ja passa directament a veure tota la sèrie d'imatges que anem explicant sobre el seu quefer. A veure si m'aclarisqués quina és. Albert, quina és esta? Les fletxes. La de baix? Vale. Molt bé. Bueno, va néixer l'11 de novembre del 26, va ser d'una família modesta, domiciliada segurament dic perquè allí és on estava quan es va separar dels seus pares per a casar-se amb sa mare, ahí amb la seva muller. Se suposa que ahí és on va néixer, segons varen dir les meves cosines, que són més majors que nosaltres i que el varen conèixer bastant. Seria esta casa d'ahí, la planta superior. Estem parlant de la plaça de Patraix, el carrer actual Turís, Tres Forques, que abans és on passava la via del tren, i este carrer curiós, Mestre Bellver, que antigament es deia, actual d'Enrique Olmos, que és el carrer on se suposa que està la casa on va néixer, es deia el carrer antic Camí de Patraix. En aquesta caseta on suposem que va néixer. Vaig a passar ara una sèrie d'imatges. El que està en requadre roig és ell. Quan era un xiquet, li deien Vicentico i familiarment nosaltres, els familiars, semblen dir Vicentico. Vicentico és este xiquet que està així, sa mare, son pare, el del cigarro, i les seues germanes, una i dos. Així es repeteix l'operació, estem parlant de l'any 30, és a dir, abans de la Guerra Civil, collons. I així, en canvi, el tenim ja quan era un jovenet, que tindria, 18 anys. A la part de l'esquerra no vaig a tocar perquè es maneja tot. Quan era un xicot de 18 anys, en uns amics, i es veu que hi ha una cosa temporal i va passant. Quan va estudiar Belles Arts, va ingressar en el 46, així el tenim passejant amb uns amics d'ell, estudiants també de Belles Arts, en els anys 50, 48, un altre mes, així és quan ja es va independitzar dels seus pares, en l'any 51, estupendo. I així és una curiosa fotografia on hi ha uns antics companys, com este que és... ara no m'hi sé el nom. Este és ell i
Està vist que avui no m'acompanya a mi això. Bé, l'època de la mili, collons, així en el campament de Montejaque, a Ronda, això seria desfilat en el quartel de Salvadors, que és justament al costat on va tindre la casa, on va morir al final. Així el veiem en el grup El 7, uns quants companys del grup El 7, com Bautista Llorenç, Joaquim Mitjavila, Àngeles Ballester, Eusebi Sempere i ell. I així és quan es va casar amb Laura, la seva muller, en l'any 54. D'ahir van néixer els 4 fills, Vicente, Josep Marí, Laura i Carmen. Bé, després de viure uns anys en el carrer de l'Encarnació, que és el carrer on va establir-se, només casar-se, és actual Lope de Rueda, està al costat de lo que és les Torres de Serrans, de Quart, perdó. Bueno, pues va establir-se en el carrer de l'Encarnació a finals dels anys 50, però després decidís mudar-se a una vivenda al carrer Cuba, número 34, a Russafa. Aquestes són unes fotografies del carrer Russafa, del seu estudi, del seu taller, i este quadre, el veurem després, és un quadre que ha desaparegut. El va comprar el Banc de València, varen fer una reforma, va desaparèixer el quadre, diuen que si se'l va quedar un empleat, el va enrotllar i se'l va quedar disparadíssim. Són 3 metres i la València Nord és un quadre impressionant, però s'ha perdut. I ara comencem el que són els seus períodes, que ja dic que és una classificació fins a cert punt arbitrària. Hem fet 4 períodes, que seria este primer, període de formació i costumisme tradicional, un segon que seria renovació i superació dels llenguatges impressionista, postimpressionista e inici del realisme i hiperrealisme i l'abstracció geomètrica anys 70 al 81. Tercer període seria estudis geomètrics i continuació del realisme de l'any 82 al 94 i l'últim període que seria abstracció geomètrica i últimes visions de València del 94 fins al 2012 que és quan morir. Aquestes són les primeres obres. Esta la va fer estant envellissats, és l'obra més antiga que es coneixeu, de l'any 48. Estava envellissats i era un jovenet que estava estudiant. En el 51, poc abans de casar-se, va fer aquest quadre que és totalment postimpressionista, basant-se en aquesta fotografia. Com veureu, és pràcticament el mateix, però clar, el color se l'ha inventat. Aquest és un altre quadre semblant, poc després del 53, paisatge ambre i estany, que ve a continuar la mateixa temàtica postimpressionista, els colors vius. Passem a un altre tipus, estem en el mateix període, però un altre tipus de pintura més expressionista, perquè són retrats dels seus familiars. A l'esquerra teniu sa mare i a la dreta la seva àvia. Hi ha una mirada interior, abstreta, un poc psicològica, però evidentment això no es veu en el quadre de baix, que és el seu fill Vicente, de pocs mesos. Evidentment és un to més jovial i despreocupat. Seguim en el tipus de pintura postimpressionista, evanescent, pinzellades àgils. Observeu aquests quadres, podien ser perfectament impressionistes o postimpressionistes. Són l'Albufera, el típic tòpic valencià. Hi ha una densitat d'empast, les construccions estan engolides en un mar d'indefinicions visuals i tot queda en una espècie d'esfumato que ho desdibuixa tot. I ja passem a l'últim període, diguem, de formació, on ja el seu estil ja va experimentant un colorit molt més vistós, més matèric. El primer quadre que veu en la part superior esquerra són les cases penjants, les cases colgades de Cuenca. La primera visió és del 62 i mireu la segona del mig, del 66, com hi ha un color més definit, més potent, un quasi puntillisme, ja està començant a fer aquests estudis pictòrics. El de la dreta superior és un quadre de Castralbo, un paisatge de Terol, està al costat de Terol, està absolutament canviat, és irreconeixible, el 69, i el veureu després en un quadre hiperrealista, ja vols comentaré. Estos 3 quadres de baix que són elements també pictòrics, paisatgístics, perquè ell era un gran paisatgista, i es veu aquesta evolució cap a una pinzellada molt més àgil, més densa i més plàstica. Ara veurem una miqueta la part comercial, perquè evidentment ell va poder formar una família perquè feia pintura comercial, pintura alimentícia, que deia ell.
A partir de la dècada dels 60, la tímida obertura del règim franquista i la millora de l'economia, Vicent Gómez va dedicar a fer pintura comercial, natures mortes, flors, paisatges, marines, escenes de caça, etc. Pintura costumista que compaginava la seva pintura més personal. Aquestes dues fotografies inferiors són de quadres que ell enviava a la República Federal d'Alemanya, es deia República Federal d'Alemanya, que era la capitalista, i li feien fer fotografies i posar que estava pintat a mà, perquè els alemanys no s'ho creien, però clar, ho venien a un preu ridícul i diuen, però com es pot fer això pintura amb cert detall tan barata? I diga vostè que està pintat a mà. No sé, poguera pintar-se amb no sé què. Bé, és una cosa molt curiosa i allí teniu un llibre que feia la seva neboda on anava copiant el que feia, el que enviava, el que li tornaven. En aquella època, doncs, la veritat és que ell va viure mitjanament confortable perquè se feien molts quadres, demanaven, així teniu uns exemples. Per cert, el quadre del mig està baix exposat, és pintura comercial però de certa qualitat, sobretot els quadres de l'esquerra i del centre, flors i natura morta en catxarros, indistintament es va fer des dels anys 70 fins al 80, que després fins al 91 va seguir fent, fins que es va jubilar i ja va deixar de fer aquest tipus de pintura i això feia el que li interessava. Una última part del període de formació costumisme, tenim aquests quadres, el xiquet de dalt, els dos, soc jo, quan era xiquet, un poc més fadrí, com veureu és una pintura que ja treballa molt la matèria. Després ell va voler estudiar el segle de Belles Arts i anava a dibuixar el nu natural d'esta dona, era Valquíria, li diem Valquíria perquè era una dona molt grossa i la Valquíria suposo que és una dona germànica alta, rosa i bonica, i era tot el contrari, per això de conya li deien la Valquíria. Veureu dos dibuixos i baix veureu dos pintures en tàblex, és una espècie de cartonet amb el gers pegat, que després veureu com el reutilitza i repinta, perquè és una cosa, un costum molt d'ell. Repintava, reutilitzava els quadres i es canviava fins al punt que era absolutament irreconeixibles. Ja passem al segon període, així ja és una renovació, ha superat el llenguatge impressionista i postimpressionista i comença el que seria l'inici del realisme, hiperrealisme, l'abstracció geomètrica. Aquests quadres tenen una densitat matèrica molt forta. Encara podríem dir que és tardoimpressionista, però la densitat matèrica és molt forta. Se nota molt la matèria, la matericitat, i ja veureu que hi ha una certa geometria vaga, una cosa vaga, que després anirà a poc anant a més. També teniu aquest quadre inferior, dreta, també està exposat baix, este d'ací. Bé, seguim en aquest nou model estilístic. Si observeu aquest quadre, està fet amb espàtula, veureu que és pràcticament geomètric. La figuració és mínima. Va desapareixent d'aquest postimpressionisme per anar a una pintura més matèrica i fins i tot geomètrica. És un paisatge quasi deconstruït i aquest quadre també és quasi geometria. No diguem estos d'ací, per exemple, aquest quadre de l'esquerra superior és bàsicament geomètric, una pintura espàtula molt simple, molt senzilla, que ell va evolucionant i cada vegada més la matèria va prenent cos. També tracta altres temes, perquè ell era un gran paisatgista, però també tractava temes figuratius. Aquest és un retrat, veureu el color és molt foc, és un color molt potent. Aquesta és la seva muller, un quadre que la veritat és que hi ha un realisme, però és una cosa més quasi fovista, un color molt fort. Recordeu el que us he dit dels nus? Estos tres quadrets són els mateixos que va fer quan estava estudiant el segle de Belles Arts, però es va retocar, es va reutilitzar, va fer un remake i així l'ha canviat de tal manera que ha tocat completament el realisme i ha fet aquesta pinzellada solta, aquestes veladures, mentre que fa mal tocar perquè se n'anirà. Així li ha clavat tota una sèrie de pàtina de color, o així baix a l'esquerra inferior, veureu que hi ha una sèrie de coloracions, de colors, que clar, que trenca aquesta cosa tan acadèmica. O no diguem el quadre del mig, que és un bodegonet, llimes i ostres, és una cosa matèrica. Entrem en el realisme, hiperrealisme. La natura morta de l'esquerra és un trompe-l'œil francès, enganyar a l'ull, perquè no sé si està pintat, pegat o què. El quadre de la dreta, que hi ve una espècie de jarro
de vidre, té un realisme, i el quadre que està just al mig és el paisatge de Castralbo. No es veu bé, però en la part superior hi ha elements hiperrealistes d'un hiperrealisme absolut. He de dir que aquest hiperrealisme el pintava jo, perquè mon pare no arribava a fer aquest realisme de tant de detall. El quadre de la dreta superior i inferior estan baix exposats també, quadre del Cabanyal, baix, i el de dalt la fàbrica Cros, i altres elements, com veureu, la bústia eixa del mig és quasi hiperrealístic, les parts que es pugui tocar, és una col·laboració que vaig fer jo amb ell, i així veiem una miqueta fotografies ja més recents, de la dècada del 70-76, on es veu ell pintant, i en la part inferior una fotografia de família, del llibre de família, on està tota la família, tota la parentola junta. Bé, la segona etapa va marcada per una fita molt important, i és que va poder fer una exposició antològica sobre València, sols sobre València, en el Museu de Belles Arts. Ell va llegir, millor dit, vaig llegir-lo jo, li vaig comentar a ell, varen consultar el gran llibre de Sánchez Guarner, La ciutat de València, síntesi d'història i geografia urbana, i se li va ocórrer fer un desenrotllament sobre València, va fer la tesina sobre això, i al final va fer una exposició al voltant de València, que jo vaig també col·laborar amb ell. Aquest és el cartell que teniu, i està també baix, i baix veureu una sèrie de personatges molt curiosos, com el gran arquitecte Chucagoitia, Fernando Chucagoitia, que és este home d'ací, passar la foto, amb Manuel Lozano, es diu, sí, el gran pintor Manuel Lozano, Garín fill, Vicente María Garín, Llombart, i son pare Felipe María Garín Ortiz de Taranco. Bé, tota una sèrie de personatges molt famosos a València i que duen molt darrere. Bé, anem a veure una miqueta aquesta exposició. El meu germà, que era l'ull de mon pare, va fer una fotografia de 360 graus des del Micalet. Ahí teniu el muntatge fotogràfic, és la València Nord. A part d'ahir va fer aquest dibuix en un vegetal amb llapis de color i bolis. Després va fer aquest vegetal el que diu un estergit. A veure, un estergit és un dibuix que es fa, se pica, se punxa, per exemple, en agulla, se rasca perquè no tapa el forat, el poses damunt del llenç o d'una paret, li poses pols, per exemple, blavet o de pols de carbonet, queda en la paret i tu només has de fer que dibuixar-lo. De manera que tu dibuixes en un paper i fas totes les guarreries que vulguis i després punxant-lo passes en un lloc i queda intacte, perfecte. És una cosa que ell feia moltíssim, l'estergit. Dalt teniu un estergit de la València Nord, baix està un quadre, diguem-ne, constructiu, i baix del tot està el quadre, diguem que és una visió panoràmica només que de color, que per cert també està baix exposat. Aquest és el gran quadre que us he dit que es va perdre, que està fotografiat, és València Nord, 3 metres, és un quadre on no hi ha un color fosc, tots són colors lumínics, el més fort que hi ha és blau i violeta, no hi ha ni ombres ni colors foscos a l'estil de terres o marrons, sombres tostades, això no existeix, és un color molt fort. En la part superior dreta veurem un dibuix detallat del que serà la València Nord, que veurem després. Este quadre té Felipe Garín Llombart, el fill, el va regalar mon pare per a fer aquesta exposició. Els favors com favors se paguen. És un quadre, com veureu, encara més exagerat que l'anterior. Està fet només amb 3 colors, que són els 3 colors primaris, roig, groc i blau, i variants. És un color fovista, constructivista, és una cosa cúbica i de color. Realment és un quadre molt innovador, tot i que, evidentment, mon pare mai ho feia en l'època que tocava, sempre era a posteriori. Aquest és el dibuix que us he dit. Dalt està fet l'estergit i baix està fet el que és el dibuix. Aquest dibuix és una col·laboració meua i el vaig acabar poc abans de donar-me'n a la mili. És d'un detall molt important i està fet en llapis i, bueno, ahir no es veu bé, però realment estan pràcticament tots els carrers de València. O sigui, va costar més de 3 mesos de fer. Esta és la València Sud, també vista des del Micalet. 2 quadres, el primer és bàsicament puntillista i el segon és una cosa més de color. Així tenim el quadre equivalent, també de 3 metres, a València Sud.
Són quadres que així ja comença l'abstracte per l'abstracte, l'abstracció geomètrica. Per ser que aquest quadre és el que veureu, en la part superior veureu un requadre en blavet. Este quadre és això exactament. Us ho dic perquè el vaig dibuixar jo, i ho sé. És a dir, és aquest tros que ell va començar a evolucionar, a, diguem-ne, degenerar i acabar sent aquesta cosa abstracta. És un abstraccionisme geomètric, igual que de l'esquerra, que és més menut. Este quadre, per ser, medís 2 metres per 80, el blau. I això són una espècie d'estudis d'abstracció de color. El nom de València, a l'esquerra, dalt, i després les tres, diguem-ne, cultures pròpies de València. Valentia, la Valentia romana, el valencí en àrab, que jo vaig estar en aquella època, vaig estudiar un curset d'àrab en la facultat, no res, però almenys sabia escriure València, ara ja ni me'n recorde. I després en la llengua pròpia, València. 3 estudis més de l'evolució de la València en l'època romana i àrab, el primer de l'esquerra, el del mig, la València cristiana, amb la moreria i la jueria, i la València barroca. I això és el mapa de València, totes les Valències superposades. És un dibuix que vaig fer jo i ell després va començar a pintar, evolucionar-lo. El de l'esquerra, perdó, de la dreta també està baix exposat, és un estudi del cimbori de la catedral. El de l'esquerra veureu que encara es veu el cimbori i el de la dreta és una pura ja quasi abstracció. Elements més geomètrics, en l'esquerra i el del centre encara es veu el micalet, i a la dreta una cosa geomètrica, tot és molt geometritzat, perquè és quan ja entra ja en la geometria, abstracció geomètrica, el cimbori de la catedral. Més elements geomètrics, el de l'esquerra seria la catedral de València vista per dins i per fora, i el de la dreta una cosa simplement geomètrica de per se, geometria per se. Són pintures a base de tècnica mixta, si no hi ha oli. I aquest és un dels quadres més curiosos que va pintar Vicent Gómez, perquè la seva posició exacta és esta, és inclinat. No el veureu bé, però la signatura, la firma, està ahí posa, Gómez García. És una superposició de València. És molt curiós perquè està superposat la planta en una visió de costat, és una cosa ambigua i a més utilitza colors primaris, complementaris. Tot això fa que tinga una tensió i una violència compositiva molt gran. Passem a la tercera època, estudis geomètrics i continuació del realisme. Va agafar elements de la història de l'art, no sé si ho veureu bé, però així es veu les menines de Velázquez i l'evolució de la pintura, no, i així també es veu d'alguna manera. Baix, sí, bueno, ja ha passat. I també l'al·legoria de la pintura de Jean Vermeer. Bé, això volgué posar-ho ell en aquesta espècie de tauler d'escacs, que és el paviment, i una sèrie d'escales, i després aquesta cosa geomètrica, bueno, i és una cosa, un metarealisme, perquè no és un realisme. Tornem a estudis de València, posteriors a aquella exposició, segueixen el tema de València, que va estar pintant-lo durant 30 anys. Ahí dalt teniu el que és l'estergit, en el mig veureu el quadre, és la València Sud, dalt una sèrie de dibuixos geomètrics, i baix està el reflex exacte d'aquesta València Sud. Un altre element de València és una València calidoscòpica. En la part de l'esquerra teniu València a l'alba i a la dreta València de nit, en distintes fases del dia, com si fos un calidoscopi. Això és en la dècada dels 90, que ell reutilitza i torna a pintar València de distintes maneres. En la part inferior esquerra veureu una visió de València des d'una espècie de balconada, la València Nord. Però és que a la dreta hi ha una cosa molt curiosa de València on estan superposats en un lloc que no és el que et toca, la Llotja, Sant Joan del Mercat i la Palau Arquebisbal. Estan fora de lloc, però per ell això igual ell feia experiments posant el que li donava la gana. Més estudis geomètrics, això és de l'Alhambra, la part superior esquerra, i al mig veureu que hi ha un estudi del que seria el sòcol de la sala del Mixuar de l'Alhambra de Granada. Li va agradar molt aquest tema i va estar fent dibuixos sobre això. En el quadre anterior, que és la part superior, veureu com està situat. Este d'ahí. Això segueix en el tema. Després va fer també el que seria el mosaic de l'àter romà de la Domus del Rabat, és un element romà que es queda ahí en Malta. Rabat està en Malta, no en Marroc. Aquest tema l'ha recompost en tots aquests dibuixos i podeu observar com en aquest autorretrat, aquest és el autorretrat original i aquest és el que ell després ha repintat damunt amb aquests elements de l'Alhambra i aquests elements romans.
I aquest element està també així i està també en aquest quadre, és a dir, que li va pegar per fer això i va començar a posar-ho en una sèrie de quadres. Este quadre, per cert, en origen és este, o molt semblant, dels anys 70. Ell l'ha repintat en el 88, amb aquest tema que li agradava, és a dir, aquesta cosa geomètrica. Seguint en la geometria, així teniu paisatges paisatges antics que li col·loca aquesta sèrie de geometrització, en aquest cas a l'esquerra, una espècie d'espiral, i després tenim la Mare de Déu pintada amb una sèrie de requadres i després torna a l'espiral el mateix quadre amunt i avall, com veureu. Estudis geomètrics i, sobretot, pintura de natura morta. Estos quadres, alguns estan també baix. Veureu que hi ha una natura morta, un bodegó, on li posa aquesta sèrie de geometrització a l'esquerra, baix, aquesta espiral torna, i aquests mateixos quadres amb aquest tractament geomètric matèric, al final quasi no veus que és un bodegó. El mateix element, aquests quadres alguns estan baix, este quadre d'ací, per exemple, està fent un remake que és utilitzant quadres d'un altre pintor, no, anterior, un pintor holandès que es diu Peter Claes, i aquests dos copetes estan posats dalt i després veureu que hi ha uns cards, i aquests cards són d'un pintor espanyol, hispànic, com és Sánchez Cotán, andalús, a més que era cartoixà. Ell ha reprès aquest tema i ha fet una nova composició en un color molt pop, i, és a dir, fa un remake i fa una altra cosa. Igual, el quadre dalt de la part superior dreta és un quadre de Luis Meléndez, una natura morta típica, i ell baix la pinta, la reinterpreta i fa una altra cosa. Igual que este bodegó que està en la part inferior esquerra, un bodegó, i dalt el mateix repintat tot amb aquesta espècie d'espiral. Així tenim tota la sèrie de quadres d'esta natura morta, que és una espècie d'espiral que va continuant, va repetint-se, repintant-se. Si veureu, el paisatge del mig està pintat en el quadre de l'esquerra. Aquest paisatge està pintat allà, està repintat. Però és que si veieu, este quadre d'ací, el bodegó de l'esquerra, està repintat així dins. Així es veu millor. I després, este quadre d'ahir està posat ahir també baix, és a dir, que ha posat 3 bodegons en un, se superposen, un damunt de l'altre. I aquest és un altre quadre hiperrealista que va fer el bodegó, un tros del seu estudi, una porta. Així veureu el treball que feia, el que seria l'estergit, un esbós i després el quadre definitiu. I ja comença l'últim període, l'estació geomètrica, on és ja els primers assajos de geometria per geometria. Una sèrie d'estudis, això són alguns a l'oli i altres a base de llapis color, bolígraf, etc. Així és fotografies ja més posteriors, en el seu estudi, pintant aquest quadre que veieu que està baix. La primera sèrie d'estació geomètrica són els mateixos quadres, els de l'esquerra que el de la dreta. Només falta este del mig que es va perdre, no sabem on està, desaparegut, missing. És el mateix girat. Així podeu reconèixer el triangle d'ahir. Este podeu reconèixer una miqueta ahir. Este ja està molt canviat, però este no hi ha mare que pugui reconèixer que és el mateix. Este està baix, per cert. Este quadre me vas tornar mico per a saber que era este d'ací, perquè és que no se pareix ni per espillera, i és el mateix. El tenim documentat, després el veureu. Bé, la segona estació geomètrica, la segona sèrie, és el mateix quadre, a l'esquerra com començar i a la dreta com acabar. Com veureu, alguns s'assemblen i altres no s'assemblen en res. Es va canviant, els dos primers són iguals, i els dos primers són pràcticament iguals. Estos dos d'ací són iguals, el segon i el tercer. Els altres va canviant-los fins que alguns són absolutament irreconeixibles. I aquesta és l'última sèrie d'estació geomètrica, va fer-ne 22 en principi, falten 2, veureu. Després va fer esta, que és la sèrie que vaig posar en el Museu d'Història de València, i després, tal com va quedar, fixeu-vos, com va... Ui, collons! Disculpeu. Com va començar el mig i com va acabar. Alguns no s'assemblen en res. Alguns elements perquè vegeu, el quadre de l'esquerra és el del mig i el del final, és el mateix, encara que parli mentira és el mateix. El quadre de l'esquerra superior és el mateix que el que està en la part superior, passant pel mig. Gràcies a aquestes fotos he pogut documentar-los i identificar-los. El quadre de l'esquerra és el que està al final. El quadre de l'esquerra és el que està al final. El de l'esquerra està al final. Al final va ser el Gran Quadre de València, va fer en el 94, li va demanar
governador civil, a base de veure els quadres, per què Vicent vostè no me pinta un quadre sobre València i posar en el meu despatx, en el Palau del Temple? Bé, dalt teniu l'estergit i el quadre baix, dos quadres, els dos extrems d'esquerra i dreta estan exposats baix i els del centre són els que falten que es posarà a València. És un quadre enorme, 6 metres, tot a València des del Micalet, és un quadre de 360 graus, de manera que el quadre de l'esquerra el posa a la dreta i continua. I baix és el mateix quadre però evolucionat ja amb geometria pura i dura. Això és el que es va fer en el Palau del Temple, el governador va dir que desposar el quadre, tots els detalls perquè vegeu, la Generalitat, baix de Santa Caterina, la foto que van fer quan es va exposar. El segon quadre sobre València, que és tota una evolució a base d'espirals, geometria, una cosa mètrica que pràcticament no es veu el que és València. Aquesta és l'exposició que va fer al Museu d'Història de València, l'última que va fer en el 2008, sobre València. Això són el mateix quadre, com veureu, realista, diguem-ne, i baix totalment geomètric. El quadre que us he dit és de la tercera sèrie, que era València, el nom de València només, i unes fotos més. Això és en el seu estudi, taller, ja 2006-2001, poc abans d'aquesta exposició. I així l'últim, que seria aquesta espècie de pictoescultures, una cosa molt peculiar. Com ja se li quedava poc el que és l'oli, la pintura en cavallet, va començar a passar a 3D i va fer aquest primer element que tenim a l'esquerra, que és una pintura tridimensional. És el marc del quadre, però tot ple de fils i una cosa més geomètrica. Després va passar-ho a una espècie d'escultura i és el que diu la pictoescultura. Pictoescultura 1, la 2, 3, 4 i 5. I això és tot. Moltes gràcies.